El concepte de l'Open Camp és el d'un parc d'atraccions preparat per passar-hi tot el dia i per a tota la família. Tot girarà al voltant de l'esport, amb la intenció que fent anar als simuladors o fent esport sobre la gespa o sobre el tartan, els visitants se sentin com les estrelles que admiren. Per aconseguir-ho, totes les atraccions tindran una posada en escena real i un suport tecnològic de vídeo i àudio. Una aplicació de mòbil guiarà el visitant pel parc i li permetrà guardar els resultats de les proves esportives que faci, així com les fotos i els vídeos que hagi generat. Les marques esportives, les lligues i les grans competicions podran tenir espais propis. L'entrada costarà 28 euros i 45 si es volen fer partits amb equipacions reals. En una primera fase, el projecte ocuparà l'estadi olímpic i també l'esplanada, els dos espais més infrautilitzats i a més perill de degradació de tota l'anella olímpica. Però els promotors ja han arribat a acords per fer servir també les instal·lacions de la Torre de Calatrava o de l'INEF. El Museu de l'Esport també s'integrarà en aquesta proposta. La inversió inicial serà de 10 milions d'euros, amb una previsió de 120 llocs de treball. Els promotors pagaran un cànon a l'Ajuntament per la cessió temporal dels espais durant 230 dies l'any. Ara bé, els hauran de deixar lliures quan hi hagi concerts o altres esdeveniments com la festa del Club Super 3.